Bé, les jugadores que han estat amb les seves seleccions han fet el seu treball pertinent amb els seus equips, amb les seves seleccions, tant a nivell d'entrenaments com de partits, i bé, han arribat físicament bé, per tant, ja és molt en aquest aspecte. Sí que són les jugadores que han pogut descansar menys, però bé, també la lectura positiva és que han seguit amb dinàmica d'entrenaments i han arribat sanes totes. Les jugadores que no tenien seleccions, doncs bé, la setmana passada ja vam treballar 3 dies amb elles, la Giu també ja va arribar d'Estats Units, per tant estem amb les 10 jugadores en bones condicions per afrontar el doble repte d'aquesta setmana. Bé, primer el club està treballant per trobar un reforç, i bé, estem a prop de tancar una jugadora, i respecte a les baixes, amb la Maria ja ho hem comentat en el seu moment, la Tei ja ens va fer saber ja fa algunes setmanes que hi havia coses que diferents al que ja pensava en el sentit personal, de minutatges i altres coses del dia a dia, i bé, nosaltres un cop vam arribar al Peron, el club va decidir d'acceptar que sortís i, com deia, estem treballant per portar una jugadora que ens ajudi, que ens doni aquesta energia, aquest bàsquet que necessitem per ser més sòlides. I respecte a com afrontem amb 10 jugadores, ho afrontem amb totes elles amb molta il·lusió, amb ganes d'afrontar aquests reptes fins que siguem aquestes 10 jugadores, fent-se fortes com a grup, com estàvem fent l'últim mes de competició, i seguir una mica el camí que estàvem fent. Sí, sabem que els 2 últims anys els partits contra Saragossa sempre són durs, i més a la seva pista, que hi ha un bon ambient al pavelló de Príncipe Felipe. Sabem que serà un rival complicat, recuperen a Vega Jimeno després d'un mes d'estar de baixa, han fitxat una jugadora americana interior també. És un equip que està treballant molt bé aquesta temporada, han tingut sort també amb alguns resultats, que això també els ha donat aquesta confiança, ben entrenats per en Carlos Cantero. Llavors sabem que serà un repte difícil. Vam jugar allà fa un mes, vam competir fins a l'últim segon, vam tenir opcions de treure el partit, doncs anem amb aquesta mentalitat, a ser dures mentalment per afrontar aquest partit i intentar posar el nostre joc a la pista, ser sòlides darrere i ficar-los el més difícil possible. Bé, penso que han de seguir, com estava dient, a nivell defensiu, com estàvem fent l'últim mes de competició, seguint sent sòlides, molt actives, molt comunicatives i amb molta activitat, els 40 minuts, i a partir d'aquí poder córrer a nivell ofensiu, el que estem dient una mica tot l'any, poder córrer, compartir la pilota i a partir d'aquí tenir bones lectures a nivell ofensiu i sempre, evidentment, estar el més encertats possible.